Molt bona nit. Sigueu benvinguts i benvingudes a aquest concert tan especial de Venus. Bé, potser no ho sabeu, no us ho han dit a l'entrada, però acabeu de pujar a una nau espacial. I a més, el pitjor de tot és que jo estic als comandaments. M'he tret el carnet fa poc, vaig amb la L encara, però jo vaig de pilot i tinc la copilot al meu costat, la Roser Loscos. Un aplaudiment per ella, sisplau. I res, hem començat aquest viatge a Venus. No sé si ho heu vist, però hem arribat, en un moment. Ningú s'ha marejat, no? Esteu bé tots? Perfecte. Doncs aquest és un viatge a Venus, aquest disc, aquest treball és un viatge d'un moment vital que vindria a ser això, un canvi vital, un viatge a qualsevol lloc. Sempre que fem un viatge canviem, ens passen moltes coses. I aquesta primera cançó es diu Stardust i era justament això, l'arrencada, no? Quan ens enlairem. A partir d'ara, què passa? Sempre que fem un viatge ens imaginem que tot serà meravellós, però sovint quan arribem al nou lloc no tot és tan bonic com ens havíem imaginat, o no coneixem a ningú, o no sabem on està el supermercat, no? Tenim les caixes del trasllat allà, no sé, totes aquelles coses que no ens podíem imaginar i que ens passen. Aquesta cançó que ve ara es diu Mad Moons i és el cràter més gran de Venus. I jo me l'imagino com la travessa, no? La travessa del desert, la travessa d'això, de la solitud, de la incertesa, de tots aquells sentiments tan humans que tots hem tingut alguna vegada. I després de Mad Moons arribarà una pluja que es diu Sturm i aquesta pluja ens acabarà de treure tot allò que ja no ens fa falta pel que vindrà després. Gràcies.
Moltes gràcies. I després d'això, després d'aquest moment, arriben els primers... Perdoneu, és que sempre em passa el mateix, eh? Això dels 360 és una mica rotllo perquè no us veig. Vull dir, a algú sempre li dono l'esquena, però bueno, aniré fent voltes així com un planeta, no?, al final. Doncs el que passa és això, que quan hem travessat Matmunts i ja ens hem mullat de dalt a baix, arriba el moment de recuperar il·lusions, no?, de tenir nous projectes, fer coses noves, estem en un planeta nou, en un lloc nou, i tornem a tenir aquelles il·lusions per fer coses. I normalment el que passa, perquè tots hem passat per tempestes, no?, és que quan, no sé, imagineu-vos, no?, que teniu ganes de conèixer algú. I què passa quan coneixes algú? Doncs que, com que sovint hem patit, ens han passat coses, ens costa molt tornar a deixar-nos anar, no? Aquesta cançó que ve ara va justament d'això. Es diu Anhel, que és una paraula preciosa, perquè al final és com un desig, però més poètic, no?, Anhel. Aleshores, ens passa això. Ens volem obrir a cor obert, no?, i a allà que vull, però ui, no, quina por. No? Aquest sentiment de sí, però no. Jo crec que tots i totes l'hem pogut experimentar en algun moment, però en el fons no hi ha un anhel més gran que el d'estimar i ser estimats. Anhel, gràcies.
Moltes gràcies. Bueno, qui em coneix una mica sap que m'agrada molt mirar el cel, m'agrada molt l'astronomia i també m'agrada molt l'astrologia. La trobo molt poètica perquè fa 25.000 anys ja miràvem el cel i intentàvem esbrinar què feia la lluna i com ens afectava. O sigui que són molts anys, no? I és una cosa que la trobo molt poètica. Aleshores, Venus, aquest planeta tan brillant que veiem al cel, té a veure amb moltes coses, entre elles l'art, l'harmonia, la bellesa, també les relacions humanes, com ens relacionem amb els altres, de quina manera ho fem, no? I sempre és un planeta molt dolç. I amb aquesta dolçor vaig fer aquesta cançó que ve ara, que és una cançó molt especial per mi perquè es diu Nura. I és justament d'una relació molt especial per mi, que va ser la meva primera alumna de piano, una noia, una nena, que es deia Núria, i que ens vam conèixer, bueno, abans d'ahir, jo era una mica més jove que ara, diríem, una miqueta només, i això. I llavors ella va començar a fer piano, la vida ens va separar i al cap d'2 anys va passar allò que vaig preguntar-li a la mare, la vaig trobar pel carrer i vaig preguntar, i què fan les nenes? I em va dir, no ho saps? Dic, no. Diu, la Núria ha marxat, se n'ha anat a un altre planeta. I clar, ja no la podia tornar a veure perquè havia marxat. I aleshores em vaig adonar que tenia molts records d'ella, però vaig trobar a faltar tot allò que no havia viscut amb ella. Tots aquells moments, el moment d'entrar a la universitat, de quan es va enamorar la primera vegada, com seria aquella nena que jo vaig conèixer d'adulta. Això és el que he trobat més a faltar. Com que jo, quan ella era petita, li vaig escriure un vals, doncs ara també li he escrit un vals per curar la meva pena i perquè allà on sigui l'escolti. Nura, gràcies.
Moltes gràcies. Aquesta cançó que hem fet ara després de Nura és una cançó que es diu Lux i que, ara ho diré també, per mi és com un diumenge al matí. Saps el diumenge al matí quan no tens res per fer i et lleves i dius, oh, que bé que estic, no? I fa sol, estàs amb el cafè. Són aquells moments que duren tan poc, que estàs tan bé, aquells 10 segons de pau. La Roser em mira, ella no els té perquè saps què passa, que té fills. I això, clar, i sempre m'ho diu, clar, és que tu no tens fills, oi? Clar. Bueno, doncs, segurament els que teniu fills també trobeu moments de pau, va, segur. Bueno, si no, mira, us poseu Lux, no? Ja està, a veure si us encomana. Doncs després d'aquesta cançó, i el que dèiem abans de Venus, que Venus és el planeta que té a veure amb tot això que hem comentat abans, no? L'art, les relacions, la bellesa, tot el que és bonic d'aquest món, també té a veure amb els desitjos, amb els desitjos que tenim els sérs humans i que n'hi ha que es poden explicar i n'hi ha que no es poden explicar, és igual. Aquesta cançó que farem ara és una cançó que parla del desig i que vaig tenir la sort de gravar-la amb l'Ara Malikian, un gran violinista que som molt fans i que el convidem quan vulgui, no? Quan vulgui, el pugem a la nau ràpid, vull dir que no hi ha problema. Però que, a més, tinc la gran sort de compartir-la a l'escenari amb la super Roser Loscos. Per favor, un aplaudiment. Sempre em diu el mateix, diu, no en tens una altra, però sí, però de Roser Loscos només n'hi ha una. Així que, Flame, gràcies.
Jo us ho he dit, que només n'hi ha un al món, de Roser Loscos. Doncs molt bé, després d'això, de travessar tants sentiments, tantes passions, tant de tot, l'alegria, la tristor, els desitjos i tot això, és hora de tornar cap a la terra. Oh! Doncs sí, anem tornant amb una cançó. Volia dir una cosa molt important també de la Roser, que és que jo la vaig comprar com a violinista, però li he anat posant coses, no sé si ho heu vist. Li he anat donant mandos, jo li vaig donant tot. Ara, una pedalera, ara el teclat, aviat m'aniré jo i la deixaré aquí. Bueno, sempre dic el mateix perquè és veritat que toca moltes tecles, m'ha millor dit, també. Jo també, però tu també. Sí, també. Doncs això, amb tots aquests comandaments, tornem cap a la terra amb una cançó que es diu De Retour, perquè ens agrada molt com sona, De Retour, que vol dir de tornada, perquè queda molt bé això de parlar francès. Tocar el piano i el violí i parlar francès és molt fi, no? I ja que estem a Venus, doncs això. I li vam posar De Retour. I tornem cap a on? Cap a la terra. Menys mal. Hi ha gent que em diu cap a Barcelona. Dic, home, no tinc cap cançó que es digui Barcelona en aquest disc. Exacte. Farem De Retour i després Terra. Gràcies.
Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, de veritat. El viatge a Venus s'ha acabat. Ja hem arribat a la Terra, hem arribat a l'hora prevista. Ningú s'ha marejat? Hi ha algun moment, hi ha gent que ha de tancar els ulls, de vegades, perquè... Bé, el que vull dir que és molt important, que ho dic a cada concert, és que el que heu vist aquí, evidentment, això no es fa sol, és a dir, no ho faig jo a casa meva tota sola, ja sabeu que estic amb la Roser aquí a l'escenari, però avui hi ha una persona molt important, aquí érem 3, el que passa que amb ell el tenim allà, és la persona que ha fet tot aquest univers que heu vist, tots aquests visuals, aquesta meravella amb tanta sensibilitat, que ha estat aquí entrant a temps i tot això. Aquesta persona és en Jordi Massó, sisplau, un aplaudiment per ell. Ens porta per allà on vol, en Jordi. Ja ho veieu, Diu que anem a Venus, però si no, doncs anem a un altre lloc. Doncs bé, per acabar el concert farem un parell de cançons. Sí? Sí o sí? Doncs ara us tocaré una cançó del meu segon disc, perquè com que el viatge a Venus ja s'ha acabat, me'n vaig al disc anterior, que en un exercici de màrqueting molt potent, li vaig posar Kintsugi, perquè vaig pensar que tothom se'n recordaria d'aquest nom. I clar, li han dit de tot. Li han dit ikebana, sashimi, harakiri, de tot, Yamaha, Suzuki, com es diu allò que fas? En fi, doncs li vaig posar kintsugi perquè el kintsugi és la tècnica japonesa allò de la ceràmica, que agafen els gerros, quan se'ls hi trenquen, els refan amb una pasta de resina i d'or. I llavors és una metàfora de la vida, perquè ens passen coses, però les cicatrius les hem d'ensenyar, però llavors cada vegada som més forts i som més únics. O sigui que jo crec que tots els que estem aquí, alguna vegada a la vida hem hagut de fer un bon kintsugi, o sigui que per tots vosaltres, kintsugi. Gràcies.
Moltes gràcies. Bé, arriba un moment molt important, que és el moment també de fer agraïments, però vull que abans que surti la Roser Losco, sisplau, un fort aplaudiment per ella. I no us enganyaré, normalment tinc un paperet aquí i tinc tots els noms apuntats perquè hi ha un munt de gent en aquesta tripulació i avui, amb les presses, no el tinc. O sigui que m'haureu d'ajudar. Començaré, en Jordi Massó, i ja us l'he presentat abans, un fort aplaudiment per ell. I al seu costat hi ha el so, que ens acompanya sempre a nosaltres amb aquesta nau especial, hi ha en David Jounou. Un aplaudiment, gràcies, David. I ara ve la tripulació de l'Ideal, aviam que no em deixi ningú. A veure, hi ha la Marta Meia, l'Aina Ribé, hi ha una altra Aina, que no sé com es diu de cognom. Cortina, Aida Cortina, exacte. Aina Cortina, Tània Infante, no, el Raül de Alba, sí, però avui hi ha la Sarai? Sara, hi ha la Sara. Un moment, la Cristina Castellanos, gràcies. I Melgarejo, Victoria Melgarejo, i el Raül de Alba, que ha estat aquests dies, i el Jordi Celles, home, el director de l'Ideal, per favor. I per últim, aviam, tu digue'm si em deixo algú, És que llavors em diu, t'has deixat a no sé qui? Dic, home, ara ja no, m'ho has de dir aquí. També vull agrair molt fortament a la Cruza i al David. El David és el meu germà, la Cruza és la meva cunyada, que m'acompanyen sempre. I que ara quan sortiu de la nau espacial, si voleu, estarem allà, tenim CDs, pels nostàlgics que encara tenen CDs, si no podeu fer servir de posagots també, Si voleu us els signo, tinc partitures, si de cop i volta voleu aprendre a tocar el piano, també és un molt bon moment començar ara, ja sabeu, o sigui que si voleu ara ens veiem aquí fora, i com que el temps passa molt ràpid, espero que sortiu d'aquí molt més feliços del que heu entrat, que ens recomaneu a tothom, i que, això, com que el temps passa tan de pressa, tocarem una cançó que es diu Tempus Fugit. Tempus Fugit, Carpe Diem. Som-hi, gràcies.